Avui, a ells, 7è Campionat Escolar Valencià de Scrabble, a la nau de la innovació de la Universitat Miguel Hernández d'Elx. 80 alumnes de primer cicle s'han trobat per jugar amb les paraules. 4 rondes emocionants, no accents una mica de nervis amb la primera, com és natural, i d'adaptació. Bueno, els pares també venen. Han vingut alguns pares a veure com jugaven. I mica en mica, ronda rere ronda, s'anaven engrescant, trobant nous mots, noves paraules que col·locar als taulers. Al final, tots han tingut un premi, tots han endut una medalla de record d'aquesta trobada. També agraïm l'ajuda de les professores i professors que han estat fent de jutges de taula. Això sí, utilitzant el diccionari oficial de l'Examen en català, el lèxic. Aquest any, l'IES Cayetano Sempere ha estat el clar guanyador d'aquesta jornada, col·locant 2 parelles amb els 2 primers llocs, seguit amb un tercer lloc del Sixto Marco. I al final, la foto de tots els grups dels veritables protagonistes, els veritables herois d'avui. I recordeu, jugant també aprenem a estimar la llengua.